Anem a fer els exercicis de mobilitat articular que utilitzarem per fer l'escalfament de les rutines d'exercici d'entrenament de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i el Servei d'Esports. D'acord? Vinga, comencem! Vale, començarem per fer sí, un trot molt suau, simplement a la mateixa posició, vale, que estarem de drets, pues, un trot. Vinga! Molt bé, vinga, uns 30 segons, un minut, això, cadascú el que necessiti. Inclús el podem fer una miqueta més actiu, això depèn de cadascú, la seva condició física, vale? Adapteu a les vostres necessitats cada exercici que jo faci igual que els seus descansos. Molt bé, vinga, ritme. O més lent, vale? Això, si teniu una cinta de caminar o voleu caminar per dintre de casa, que no sigui de manera estàtica, vale? Jo ara només estic aixecant els talons, vale? Estic fent una miqueta de puntetes i movent els braços perquè aquests també es vagin preparant per l'esforç que farem després, d'acord? Vinga, molt bé. Perfecte. Movem una mica els braços i el primer exercici que farem, d'acord, serà fer un gir de braços, vale? Aquesta rotació de les espatlles endavant per escalfar els braços. Més o menys, cada mobilitat articular la farem durant 10 segons o 10 vegades. Depèn de cadascú, com si la necessiteu fer més o si la necessiteu fer menys. Sí, adapteu l'exercici, que veieu que aquella zona que després treballarem està ben escalfada. Enrere, sí, fem el canvi. Molt bé. Jo vaig movent una miqueta els peus, també, que així em notaré més escalfada per fer els exercicis després. Molt bé. Vinga, aquestes espatlles. Ara, aquí. Vinga, endavant. Sí, si el braç dret primer passa per sobre, després passarà per sota, d'acord? Perquè escalfem de manera equitativa cada braç i cada espatlla, d'acord? Perfecte. El mateix, però amunt i avall. Vinga, amunt i avall. Segueixo movent una miqueta els peus perquè encara fa una temperatura una miqueta baixa i així ens aprofito per moure més zones del cos, però això repeteixo que cadascú faci el que li vagi millor. Perfecte. Mou una miqueta tot el cos i farem aquest moviment que és com el moviment de pentinar-se, d'acord? Aixecant bé cada colze, sí, que el colze no es quedi a baix. Perfecte, vinga. Molt bé. Aquest ja veureu com és un exercici intens. No us sembla, però ara que l'has repetit unes quantes vegades, es comença a notar la zona, que es comença a cansar i, per tant, agafar aquesta temperatura muscular òptima per després fer els exercicis. Vinga, perfecte. Amb l'esquena recta. Sí, comencem a activar aquest abdomen, vale? Aquestes cervicals, sobretot amb la mandíbula relaxada, la llengua també relaxada, no cal tenir-les en contracció, vale? Però amb una certa tensió. Sí, hem de saber arribar a aquest equilibri. Molt bé, perfecte. El següent serà donar una patada endavant, sí? I fer el canvi de cama i amb la següent cama. Sí? Vinga, els braços acompanyen l'acció com quan caminem. Sí? Si aixequem la cama dreta quan caminem, és el braç esquerre el que està davant. Sí? Esquerra. Dreta. Esquerra. Vinga, aquesta patada. No cal aixecar molt la cama, vale? Això tingueu en compte que és per escalfar la musculatura isquiotibial, sí? La part de darrere de la cama. I per tant, com que és l'escalfament, ha de ser suau. Que no noteu que l'isquiotibial, sí, la part de darrere de la cama, es tensiona massa. Simplement per donar-li un petit estímul, sí? Perfecte. Jo aquesta, per exemple, sé que l'haig de fer més vegades que l'altra gent, d'acord? Perquè tinc els isquios una miqueta tocats perquè vaig patir una lesió fa uns anys.
Així que jo l'escalfaré una miqueta més que l'altra forma. Perfecte, molt bé. Vinga, mouem una miqueta les espatlles. Fem 3 rotacions, enrere i a baix. Vinga, una, dues i tres. Sempre, vale? Per tornar a una posició òptima del cos, amb l'esquena recta, com si ens estiréssim de la coroneta, d'acord? Sempre aquestes rotacions d'espatlles ens van molt bé. Fem rotació de canells, sí, molt bé. Els dits també els movem amb aquestes rotacions, sí, que es moguin aquests dits, com si volguessin agafar alguna cosa amb una miqueta de força, cap a una banda, cap a l'altra, fent, sí, la garra, diguéssim, vale? Volguent agafar alguna cosa o volguent-ho deixar, sí, obrint molt, tancant molt, molt bé. Vinga, amb els moviments de canell, cap a una banda, cap a l'altra, perfecte. Molt bé. Sí, vinga, fem un altre cop, 3 rotacions, enrere i a baix, de les espatlles, perfecte. Molt bé, obrim una miqueta les cames i fem rotació de maluc, rotació de caderes, vale? Cap a una banda i cap a l'altra, vinga. Molt bé, jo ara aquí vaig amb la quarta, quinta, sexta, sèptima, vinga. Vinga, 10 i 10 cap a l'altra banda. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Molt bé, perfecte. Anem amb les rotacions de tronc. Molta cuidado, vale? Atenció amb aquest moviment. Sobretot esquena ben recta, vale? Com si ens estiréssim de la coroneta amb un fil. Posem els braços davant, obrim una miqueta les cames, cara mirant endavant, posem els braços així, d'acord, a davant, i girem suaument, d'acord? Això cadascú que reguli el que necessita. Cap a una banda i cap a l'altra. Molt bé. Perfecte. Vinga. Vinga, una més. Molt bé. Vinga, aquestes rotacions d'espatlla. I ara, el que farem és rotar genolls. Ajuntem una miqueta els peus, d'acord? No ens recolzem, és simplement agafar-nos, però no hi posem pes, sobretot als genolls, que és una articulació sensible, vale? Vinga, també. Les mateixes rotacions a una banda que a l'altra, d'acord? Vinga, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte. Podem relaxar una miqueta i anirem cap a l'altra banda, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte. Vinga, relaxem. I ara també especial atenció en aquesta rotació. Farem la rotació de cervicals. No passarem mai per aquesta posició del coll, vale? Enrere no hi anirem mai. Sempre anirem d'un costat, vale? En aquest cas la meva esquerra, passarem per baix, a poc anirem a la dreta, sí? I tornarem a l'estat centrat del coll amb la columna vertebral. No anirem enrere, d'acord? Important. Vinga, i cap a l'altra banda, sí? Costat, a baix, vale? Molt bé, a l'esquerra, a baix, a poc i de manera suau, molt important, d'acord? I l'última, molt bé, i tornem al lloc. No cal fer-la més vegades, en principi, a no ser que tinguem alguna lesió o alguna patologia, però escolteu-vos bé el cos quan feu aquest moviment i sobretot no passeu a la posició de darrere, d'acord? Molt bé, perfecte. Ara, les rotacions d'espatlles, enrere i a baix, enrere i a baix, molt bé. Vinga, perfecte, fem-la unes quantes vegades més. Molt bé, jo ja la tinc, però
Però repeteixo, si la necessiteu fer més, feu-la més, no hi ha cap problema. Per escalfar una miqueta més, normalment no tindrem problemes. És al revés, és per escalfar massa poc, d'acord? I ara farem inclinacions laterals de tronc. Vinga, perfecte. Vinga. Molt bé. Cadascú al seu ritme. No cal fer els exercicis al mateix ritme que els estic fent jo. Sobretot, escolteu-vos el cos, a quin ritme us demana anar, d'acord? No hi ha persona que coneixi més el seu cos que un mateix. Molt bé, i per seguir fent els exercicis, si volem, podem trotar una miqueta més, d'acord? Allò que fèiem, sí, movent el cos al màxim, vale? Movent al màxim de part del cos, perdó, vale? Braços i cames, vinga, com fent el footing, o ens podem desplaçar, eh? Si estem a dintre de casa, cap a la cuina, cap on vulgueu, eh? Això, si heu vist la introducció, us en recordeu que ho he explicat. Per tant, sempre us animo a veure la resta de vídeos que anem fent per veure si podeu agafar algun exercici d'alguna altra rutina i de, sobretot, tenir clars els quatre conceptes bàsics de les rutines d'entrenament que estem fent, d'acord? Vinga, molt bé. Doncs jo ja em noto escalfada. Ara ja puc passar a la primera rutina, d'acord? Moltes gràcies i seguiu endavant amb les rutines d'entrenament.